tarda a tothom. Benvinguts. El primer, gràcies per ser aquí, a tots. Jo abans de començar aquesta audiència pública, evidentment ells, que són els regidors, els que estan cada dia a l'Ajuntament, són els que us podran informar més bé del dia a dia. Jo només volia fer una petita reflexió, i és que fa gairebé 2 anys, quan vam emprendre amb una marca blanca anomenada Junts per Arenys, que no tenien cap recolzament per darrere, vam arrasar, vam guanyar unes eleccions, vam estar uns mesos governant, jo m'estrenava amb la política, i la política de poble jo sempre havia defensat que m'agradava, perquè era una política de proximitat, perquè era una política de carrer. Em va agradar molt els primers mesos que ells van poder governar, perquè van seguir amb el tarannà que ja duien 4 anys portant endavant, i després va venir la sorpresa, que va ser la moció de censura. Una moció de censura que jo avui en dia encara no entenc, que penso que no és justificada, però bé, com que sóc nova amb la política, doncs m'he deixat portar una miqueta pel que els meus companys feien i deien. Només dir-vos i agrair tant als 6 regidors que estan al capdavant com a la resta dels 21 companys que en el seu moment van decidir pujar-se en aquest vaixell de Junts per Arenys, que penso que és la primera vegada que hi ha una oposició ferma, una oposició que segueix estant a tot arreu, una oposició que se'ls veu sempre al carrer, que sempre segueixen ajudant entitats, a persones, a grups, a tothom que poden. Crec que no tothom pot dir el mateix, i així que agrair que tot i el pal que s'ha vendut, perquè jo penso que no hi ha una altra paraula, o sí, però aquí no quedaria ben dita, han seguit treballant colze amb colze, han seguit lluitant pel seu poble, perquè a ells els agrada la política de poble, perquè ells estimen Arenys de Mar, i perquè han donat més que mai nom al nostre partit, que és Junts per Arenys. Gràcies per haver vingut i els deixo amb ells. Bé, moltes gràcies. Primer de tot, aquesta reunió es tenia que fer a la sala, com sempre, l'Arnau, que fem. Això només ho fem actes doncs, de campanya, de final de campanya. Com que volíem fer un petit refrigeri, al final aquest cop teníem que pagar les 2 sales i vam decidir fer-ho aquí. Fer-ho aquí era un risc, perquè evidentment a l'altra sala hi caben 135 persones, enteníem que ja era un èxit que vinguessin 135 persones i ara tenim aquí posades 200 cadires. Per tant, gràcies en primer lloc, perquè no és normal que una data com avui, senyalada per nosaltres, avui fa un any que ens han fet la moció de censura, però és un dijous normal per tothom que estigueu aquí recolzant-nos, escoltant-nos. Ja sabeu que jo acostumo a parlar molt, que sóc jo el que parlo. Avui, com que dels temes que parlarem molts són molt greus, m'he portat molta documentació. Per tant, potser el dia d'avui no serà tan àgil com ho pot ser altres dies, perquè potser anem a un PowerPoint, no està una mica clar, no sé si es veurà molt bé moltes coses, vull parlar de moltes coses, a les 9:15 intentaré acabar i a veure si me'n puc sortir de totes. Primer de tot dir-vos doncs, que avui, com deien, avui fa un any de la moció de censura, la moció ens la van fer per irregularitats molt greus, segons deien, i passats aquests 365 dies encara esperem que ens diguin quines i ens ho demostrin. A data d'avui no hi ha hagut cap document que demostri cap de les acusacions que ens van fer quan us van fer fora. I us asseguro que les han buscat, que les busquen, que hi ha una autèntica cacera de bruixes i que per ells és una absoluta obsessió enganxar el nostre govern i sobretot a mi com a persona per desacreditar-me i intentar-me posar doncs, cap als jutjats i que no em pugui presentar d'aquí 2 anys. No hem comès ni un delicte urbanístic, no tenim factures sospitoses, però tot això que és el gruix i que avui molts que teniu l'agenda veureu que és molt intensa l'agenda d'aquest mes, demostrem més endavant el que volem parlar. Després d'un any de la moció de censura, us dic, crec que us puc dir que esteu ben bé a l'acte del govern a l'ombra. Som el govern a l'ombra, i ho dic amb tota la sinceritat i la força d'aquestes paraules. I ho som perquè després de tots els que ens han fet i ens han dit, ara resulta que l'acció del nou govern consisteix majoritàriament en tirar propostes que nosaltres fèiem. Els que vau venir el mes d'octubre, us en recordeu que nosaltres vam passar una sèrie de propostes que el nostre entendre, que el nostre partit
volia donar en el nou govern. D'aquestes propostes, no sé si les veieu clares, jo us en diré alguna. No es veuen. No es veuen. Bé, el que jo us vull explicar és que som un govern que no servim per res, som un govern que no agradem, som un govern que ho fem tot molt malament, però la realitat és que la majoria d'aquelles propostes que fa 6 mesos, el mes d'octubre, us vam dir, nosaltres, ara que encara no hem començat les negociacions, nosaltres proposarem posar els diners pels pressupostos participatius. Evidentment, això és una cosa que ho feia tothom, ens ho van acceptar. Posar diners per la tercera fase del teatre principal, no ens ho van acceptar. Rehabilitació i adequació de Can Portell, ja ho teníem del mandat passat i encara no s'ha pogut fer. Volem el carrer d'Oedes, ens ho van acceptar. 100.000 euros pel clavegram, ens ho van acceptar. Projecte de Canalies, no ens ho van acceptar. Enlluament de la llum, ens ho van acceptar. El pla de gestió verd, els gossos, els horts urbans, l'urbanització de la part alta de la Riera, la instal·lació de la rampa del mercat, no ens ho van acceptar. Les càmeres de seguretat, que en parlarem més endavant, que estan també molt de moda, no ens ho van acceptar. Inversions a Ràdio Orenys, ens ho van acceptar. La rehabilitació dels lavabos del mercat, ens ho van acceptar. La instal·lació, el projecte de la instal·lació elèctrica del mercat, també. No ens van acceptar l'adequació dels baixos de l'escola Bressol, ni la rehabilitació dels pisos dels mestres, ni l'arranjament de la pista d'atletisme. Us vull dir que nosaltres vam fer 24 propostes i, si us en recordeu, vam dir, si ens n'aproven la meitat, nosaltres ens abstindrem, perquè evidentment, tampoc aquí anem a enganyar, totes aquelles propostes que nosaltres fèiem, això era impossible de fer per aquest any, nosaltres tiràvem una sèrie de propostes. La veritat és que d'aquelles 24 propostes ens en van acceptar 15. I a dia d'avui podem dir que aquestes grans inversions, res ha proposat el govern que no haguéssim proposat nosaltres el mes d'octubre, quan encara no havíem parlat amb ells. Per tant, nosaltres, allò que se'ns diu que som una oposició, doncs, que només volem dividir el poble i que no fem res, en l'única cosa que se'ns ha consultat, perquè nosaltres, Junts per Arenys, l'única cosa que se'ns ha fet anar a l'Ajuntament per demanar-nos opinió ha sigut els pressupostos i les ordenances. I nosaltres, des d'aquí, vam dir si tot allò que nosaltres vam proposar, majoritàriament ens van dir que sí. No tan sols ens van dir que sí en temes urbanístics, sinó també que en temes de capítol 1, de recursos humans, de pressupost, vam demanar un complement de productivitat per la brigada de 40.000 euros, sobretot per millorar aquests primers mesos de la neteja, que no sé vostès com veuen aquest poble, però està una mica brut i deixat de la mà de Déu. Vam demanar 40.000 euros per la brigada, ens ho van acceptar, vam demanar posar un conserge al Calissà i també ho vam fer, vam demanar un educador mediambiental i també la tècnica d'ensenyament al 100%. I això ho podíem fer, perquè dient, escolti, per què ho han fet ara i no es podia haver fet abans? Doncs perquè vostès saben que estem amb una llei, que és l'Arsal, que ens prohibeix augmentar el capítol 1, però que com que l'any passat als funcionaris se'ls va pagar la paga doble de l'any 2012, teníem 100.000 euros que ens jugàvem i amb això, que nosaltres ho sabíem, vam poder arribar a fer aquestes coses. I els dic això perquè vull que vegin la contraposició de fa un any, quan érem nosaltres que estàvem al govern i vam demanar a la resta de partits de l'oposició que per pactar amb ells, que dels 5 partits que hi havia a l'oposició, només vam poder pactar amb 2 i amb 4, amb 3, no van voler saber absolutament res de nosaltres. I moltes d'aquelles coses que no volien saber res de nosaltres ens deien, nosaltres, poso el PowerPoint però no ho veuran, igualment veig, però, perdó, nosaltres no podem pactar amb vosaltres perquè no poseu els diners per la compra del teatre principal. Per aquest any tampoc hi ha prevista la compra. Necessitem diners pel transport públic, aquest any se n'han oblidat. Hem de posar ja diners per la futura biblioteca, deixar-ho ja en el pressupost, ni un euro. Hem de baixar l'estructura política i reduir la despesa perquè vosaltres gasteu molts diners en l'estructura política, la mateixa quantitat. Ells són 2 o 3.000 euros més, però al cap de l'any, ja em diran vostès, és el mateix. Per tant, totes aquelles excuses que ens van posar per no ajudar-nos a nosaltres a tirar endavant, recordin que vam tirar-ho fins a 3 vegades, Nosaltres vam arribar a un pacte amb el PSC per abstenció i amb la CUP, que va fer una abstenció i un vot en contra,
i amb això en teníem prou, però amb això ens va costar molt i això que vam signar uns convenis. Allò que més els va costar a nosaltres, tot i que sempre deien que no érem necessaris, que no ens necessiten per res, que ells ja sumen amb la CUP i si no tenen el PP que hi tenen bon rotllo, que nosaltres no ens volen per res, nosaltres vam fer com si no ho sentíssim, perquè això ens ho anaven dient per la ràdio. El senyor Vinyes deia, aquests del Junts per Enys és igual que feu propostes, perquè nosaltres ja ho tenim lligat, vosaltres no us necessitem. Nosaltres vam fer propostes en positiu i crec que vam respondre més que bé, tot i que, tot de la manera que se'ns comporten. Vull recordar, deixin-me, que fa poc més d'un any, quan estàvem parlant dels pressupostos, el Partit Socialista ens deia que els socialistes criticaven, que no ens, encara no ens volien recolzar el govern, que havien tingut poc temps per estudiar-lo. Jo els hi puc garantir que nosaltres, el govern actual, no ens ha fet ni una proposta per aprovar un pressupost. Vam ser nosaltres que la vam anar allà a dir nosaltres volem això pel nostre any, és el que creiem nosaltres, eh? Què us sembla? Ells diuen que no van tenir temps d'estudiar-ho, nosaltres no ens ho van ensenyar mai. Deien que si ells governessin posarien més diners pel clavegueram, per la llum, hi ha el mateix que sempre, que posarien els diners pel teatre principal, que reorganitzarien el Departament de Recursos Humans, de tot igual, ells volien que ho féssim nosaltres, que féssim fora a la de Recursos Humans i que ells quedessin amb les mans netes, i sobretot una altra d'aquelles constants que sempre sentim a dir quan jo governava, no? Que la partida d'alcaldia era un escàndol. Jo els hi puc demostrar avui que des d'alcaldia, el pressupost d'alcaldia era de 25.000 euros dels meus anys, cada any, que l'últim any era 8.000, però els hi puc demostrar aquí en papers que els anys que el senyor Ramon Vinyes va ser alcalde era de 35.000 euros. Ho tinc aquí factura per factura perquè ha arribat un moment que un ser tan bonàs i no tenir informació i no deixar-la anar, només treballar, doncs un també arriba un moment que la informació que té la vol donar perquè un es farta de tots els insults i de les coses. Tenia aquí preparat, però això del no tenir el PowerPoint, de l'estructura política que tenim actualment, on te demostra que avui dia el govern actual ens costa 211.000 euros i abans ens costava 209.000. Per tant, aquelles crítiques que sempre ens deien vostè no pot ser que tingui dedicació exclusiva i tingui gerent, ara tenen dedicació exclusiva a l'alcaldessa i té gerent. O sigui, tot allò que ens treien perquè semblava que nosaltres malgastàvem i fèiem, aquí ho tenim. Però sobretot, i els volia parlar d'una cosa molt clara, que sempre repeteixen, repeteixen i repeteixen. I era que aquest any passat, el 2016, no s'ha pogut fer anys res perquè hem trencat la regla de despesa. I hem trencat, vostès suposo que ho han sentit, sobretot els que segueixen la política municipal i els que segueixen Ràdio Arenys. Com que hem trencat la regla de despesa no podem fer res. I com que ho han fet molt malament i com que han governat molt malament, doncs hem trencat la regla de despesa. Miri, la regla de despesa ve d'una llei molt injusta que ens ha fet el govern espanyol del Partit Popular. I és una llei a la qual es diu Arsal, i és una llei que el que fa és intentar que moltes de les administracions que hi ha públiques, siguin ajuntaments, però sobretot consells comarcals i diputacions, deuen molts diners, i el que no volen és que s'endeutin més, sinó el que han de fer primer és pagar. L'Ajuntament d'Arenys de Mar, i això no només és exclusiu gràcies a nosaltres, sinó de tots els governs que hi ha hagut a Arenys, no hem estirat mai el braç que la màniga. I per tant, econòmicament, som un ajuntament que som forts, que tenim diners, que som potents. I som forts perquè, la veritat, hem fet una bona campanya doncs, a l'hora d'anar a buscar subvencions i a l'hora de les despeses. Quan vam trencar la regla de despesa, aquesta, l'Arsal, és una llei tan injusta que només es fixa en les despeses i no es fixa en els ingressos. Imaginin-se vostès que algú de casa seva s'ha de casar, que se't casa aquest any la filla. Les despeses que tens aquell any són molt superiors a les que has tingut anterior, però també és veritat que poden haver-hi més ingressos perquè els amics i els familiars et posen diners al banc. Què ens ha passat a nosaltres? L'any 2015, i vull recordar que l'any 2015, durant 6 mesos, el regidor d'Hisenda era el senyor Ramon Vinyes i el regidor d'Urbanisme era el senyor Santi Fontbona, per tant, que jo governava el 2015 amb el Partit Socialista i amb el Partit Popular, vam fer 10 obres de gran envergadura que feia anys i anys que Arenys necessitava. Se'n recordem que vam tenir el teatre, que vam comprar vam fer la segona fase del teatre principal, que ara són els vestuaris,
el camp de futbol, el cobriment de la riera, vam fer el viver d'empreses, el menjador de l'escola Bressol, la instal·lació del xifrer i els carrers de la Font, de la Riera i Vilaplana. Totes aquestes obres va suposar que ens gastéssim 3 milions d'euros. Gran part d'aquests diners eren diners que teníem guardats des de feia anys, que cada any fèiem la formigueta i anàvem posant diners, sobretot aquest 2011-2015, anàvem posant diners. Què va passar? Que vam tenir la sort d'aquell que no funciona mai, que vam acabar totes aquelles obres i vam pagar totes aquelles obres. Què va passar? Ens vam passar de les despeses que hi ha respecte a l'any passat, però vam seguir tinguent més diners. O que això seria normal, a partir de l'any 2012, l'Arsal decideix que això està malament. I amb què juguen? Recordin, vostès han trencat la regla de despesa perquè han pagat la pel·lícula Laia. Estem tots fins farts d'aquí de la pel·lícula Laia. Si no haguéssim tingut la pel·lícula Laia, també haguéssim trencat la regla de despesa perquè vam tenir a última hora unes coses de la ràdio. Però és igual. El gran canvi que es va produir el 2015 respecte al 2014 van ser la quantitat d'inversions que vam fer i que vam poder acabar. Aquest any, 2017, si vostès veuen, s'ha fet una ordenació de 32 obres, de 32 possibles obres que el govern actual vol fer. Tant de bo les pugui fer. Però si aquest any aquestes 32 obres les fan, també trencaran la regla de despesa, perquè s'han gastat més diners que l'any passat. Per tant, una cosa, quan trenques la regla de despesa, estaria bé que no mentissin, en el sentit que vostès han fet una mala gestió econòmica i per això hem trencat la regla de despesa perquè vam invertir i perquè vam fer totes aquelles inversions que no calia. Que sí que calia, però que les vam poder pagar en tot un any. Deixi a veure si es pot... no sé si es va veient, no es va veient gaire, no? Bé, els hi volia parlar d'allò... Nosaltres avui fa un any que ens han fet fora del govern. Què haguéssim fet nosaltres que no hem fet ara i que, per tant, què tindríem els aranyencs que no veuríem? El més important, l'hotel de la plaça Lloberes. Jo crec que és un dels errors més importants a la nostra vila no tirar endavant l'hotel de la plaça Lloberes. Aquest mandat passat, si alguna cosa ens vam caracteritzar, va ser per poder tirar endavant la promoció econòmica de la nostra vila, amb fires, amb les tapes del mercat, amb fer del Calissai un centre cada setmana que teníem parades, i això, la cirereta de tot això, jo crec que era tenir l'hotel a la plaça Lloberes. Aquesta plaça Lloberes, si vostès van escoltar l'últim ple, se'm va atacar a mi de fer un traje a mida en aquests senyors inversors perquè jo els semblava que jo els hi anés a donar dit aquest hotel. La veritat és que aquest hotel va ser a partir del 2008 que van venir i jo els hi volia... Avui els hi volia, ho he apuntat aquí, no sé si es veu, que hi ha uns senyors d'una empresa que es deia Hano, que són els que van venir aquí, i que podem llegir, i això és públic, eh? Diu, el senyor Josep, secretari d'aquesta associació, es va informar que una senyora d'Arenys, el març del 2008, s'havia reunit amb els propietaris d'un hotel a Sitges per despertar el seu interès per instal·lar-se a Arenys de Mar, perquè Ramon Vinyes, alcalde d'Arenys de Mar, tenia intenció de promoure la ubicació d'un hotel a la plaça Lloberes. El senyor Ramon Vinyes, amb molt bon encert, va promoure que hi hagués un hotel a Arenys de Mar. Va promoure que, en comptes de fer-se l'actual caserna de la Guàrdia Civil, la féssim a la plaça Lloberes. I aquests senyors han tardat 9 anys i tots els partits ho vam tirar endavant. Tots, va haver-hi un consens. I ara, perquè ha entrat en un altre govern i la senyora alcaldessa no vol tenir l'hotel, ha decidit tirar enrere. Jo puc demostrar avui fins i tot quan diu, no, és que nosaltres no els coneixem. Jo tinc aquí la factura del dinar que l'Ajuntament, presidit per Ramon Vinyes, va pagar 600 euros per anar al Portinyol amb aquests senyors per convidar-los a venir aquí, a que vinguessin a fer l'hotel aquí. Per tant, està malament convidar un promotor perquè vinguin? No. Està bé o no, però algú que vol invertir a Arenys 4 o 5 milions d'euros, jo trobo que està bé,
El que no pot ser és que vulguin fer veure que sóc jo el que els porto, que jo els hi faig un traje a mida i que jo no sé què. No funciona així les coses. I sobretot menteixen, i avui també ho posa la gent, quan diuen és que hi havia una secretària, ara tenim una secretària, hem tingut 2 anys un secretari i anteriorment teníem una altra secretària. La secretària que teníem, la Catalina, no veia, per tu poder fer un hotel a la plaça Lloberes, com que és un lloc públic que tu l'has de cedir, ha de veure l'interès públic. Jo l'interès públic sí que el veig, és un interès per la nostra vila, un hotel de 60 places, amb 40 llocs de feina, que porta gent. Aquella secretària no ho veia, però el secretari que hem tingut 2 anys sí que ho veia. I sembla que aquest secretari aquests 2 anys no hi fos. Nosaltres, quan el febrer de l'any passat vam aprovar per Junta de Govern l'interès públic, no vam fer absolutament cap irregularitat. Ara sembla que fóssim nosaltres els que ho decidíssim, quan qui ho podria decidir és un informe jurídic del mateix secretari. I deixi'm-li dir també que el tema de l'hotel, avui en dia aquesta gent ja ha anunciat que se'n van a Llavaneres. I això és molt greu. I ja veuran, perquè encara no es pot dir, el que donaran a l'Ajuntament de Llavaneres i el que hem arribat a perdre absolutament nosaltres. Una altra de les coses que jo crec que si haguéssim governat haguéssim notat és el tema de la neteja i les escombraries. Vostès saben que jo tenia una regidora, que és la Soraya, que era la regidora de la Vegrada, i era una obsessió per netejar tot el dia els carrers i totes les escombraries. Aquí ja tornem a veure les escombraries als carrers dies i dies i dies i dies i més dies. I vostès saben, igual que jo, i sap la majoria, que és més difícil posar una bossa al carrer quan està tot net que quan n'hi ha 30 al carrer, això és més fàcil. Ho solucionarem? No. Perquè tenim un govern que té una obsessió de fer el porta a porta. I el porta a porta és molt fàcil fer-ho al casc antic, és fàcil fer-ho a les urbanitzacions, però fer-ho a llocs de molta altra densitat, com pot ser la Torre d'Arenys, com pot ser l'Arenys Nou, és molt complicat amb aquells tants pisos fer això. Per tant, cada vegada s'està fent veure que si jo deixo algú, que també hi ha Arenys, a veure, que deixis la bossa mal posada en un cantó, això no és culpa de cap ajuntament, això és de les persones. El que hem de fer és intentar que la gent, des de l'Ajuntament, tenir agents cívics que te vagin ensenyant les coses. El que no podem fer és pensar que algú que té la seva brossa la deixa al mig d'un carrer, com que la veu 2 dies seguits, al final té vergonya i se l'endú a casa. Això no funciona així. Qui té vergonya som les persones que ho fem bé i que no ens agrada veure el nostre carrer brut. Per tant, mentre no pensem, i aquest govern no tingui clar, que és molt difícil en poblacions de 16.000 habitants com el nostre, que a l'estiu tenim pics de més de 35.000 habitants, que això de deixar les escombraries, allò de deixar-ho allà al cantó dels containers, sobretot al cantó dels containers de vidre, com deixa la gent, que o hi ha un agent cívic allà mirant, intentant, ensenyant, educant a la gent, o no ens en sortirem. I avui els donaré una dada, que el govern no te la dirà, doncs que aquest 2016, respecte al 2015, amb l'últim any, hi ha hagut 14 tonelades més, hem portat 14 tonelades més a Mataró, a incinerar de tonelades de rebuig, el que està mal fet, el del divendres que fem aquí. Val? Per tant, aquesta política de l'actual govern d'anar traient les zones d'emergència, que cada vegada és més complicat trobar les zones d'emergència, en comptes del que fer és, com ells deien, que ens criticaven molt, que tot el dia ens veien els de la brigada i a l'empresa voltant i netejant, ara que ja no ho fan tant, ha sigut molt pitjor. Aquella recollida en coberta que ens deien durant els plens, vostès fan recollida en coberta, la regidora Roig deia, jo estic a casa meva i veig quilos i quilos, tones i tones de brossa amb camions passant, si nosaltres governem no ho farien, ho segueixen fent i encara en recullen més que nosaltres. També és veritat, i els hi tinc que dir, que el que recicla bé, el que posem en el bujol, els que vivim al casc antic i els que ho posen en els containers a la part alta, ha pujat un 3%. Per tant, això és una bona notícia. Un altre dels temes que nosaltres, si haguéssim governat, tindríem més controlat és el tema dels coloms. Vostès no sap si ho veuen, però els coloms, que la regidora Soraya Real ho tenia ben controlat,
o dels coloms ho tenim absolutament incontrolat. No tan sols ho tenim incontrolat, sinó que el govern no és capaç d'assumir que ha fet malament les coses i que no es pot agafar l'empresa que tenen i començar a tirar anticonceptiu des de sobre l'Ajuntament perquè els coloms no puguin criar quan és època encara de néixer. Això ho teníem molt controlat, la Soraya ho tenia molt controlat amb el Pere Alsina, això amb aquesta cosa del nou progre d'esquerres, que no podem matar coloms perquè són animals, doncs ens estem carregant les coses. Però les rates sí, imagini's ara, vingui ara la moda de que les rates no les podem matar. Les rates són mamífers més semblants a nosaltres que els coloms. Ara els coloms resulta que ens fa una cosa, però en canvi les rates, ara només falta que ara no volguéssim matar les ratetes. Una altra de les coses és el tema de la reducció de fires. Vostès saben que el govern tenia l'obsessió de treure les fires, que van voler treure fires, que aquest mes de gener ja no en vam tenir, però degut a la gent que munta les fires i que els comerciants estaven queixant, hem mantingut les fires. És cert per això, perquè hi ha unes quantes que ja no les hem tingut aquest any, però bé, jo crec que això van sortir dient que ens les treien totes, que només en posaven com un al mes, en comptagotes, el mes de gener no en vam tenir, ara sembla que les tornarem a tenir. Evidentment, no haguéssim suprimit festes populars com la Musclada, que aquest any no la vam voler fer, les havaneres, no sé si es van donar per Sant Roc, que sempre acabàvem amb havaneres, vam acabar sense havaneres, o l'encesa de llums que l'any passat, no l'altre, vam fer, que ens va quedar també amb les corals cantant l'encesa de llums, el vi calent, el Nadal i tot, això absolutament va desaparèixer. Deixi'm, no sé si... això els he explicat de l'Arsal, com que no es veu gaire bé, jo vaig dient... No es veu res. No passa res. Dir-los que abans els hi deia que una de les coses que sap parlar aquest govern és que ho hem deixat molt malament, que econòmicament està molt malament. Qualsevol govern, entitat, col·lectiu que vostès vagin a l'Ajuntament és que no tenim un duro, és que ho hem fet molt malament, és que no sé què. Jo els vull dir que ja cada any s'han d'aprovar els comptes generals. El mes de gener ens vam aprovar els comptes generals d'aquest 2016. Uns comptes generals on te deien que havíem tingut un romanent de 2,5 milions d'euros, que els hi tinc que dir que són 2,5 milions d'euros ficticis, perquè d'aquests 2,5 milions, 800.000 euros són per pagar unes factures de les escombraries, però que teníem un romanent de 1,6 milions d'euros, que tenim un deute bancari de 5.400 euros, que representa un 30%, 5.400.000, que representa un 30%, quan nosaltres vam arribar a govern estàvem al 55, hem rebaixat un 25%, i que tenim al banc 7.240.000 euros. Els aranyencs tenim al banc 7.240.000 euros. Quan vam arribar l'any 2011 n'hi havia 2.000. 2 milions. Hem pujat 5 milions, hem reduït el deute un 18%, però ho hem fet molt malament econòmicament i els hi hem deixat arruïnats. Sort, era obligació fer-los una moció de censura perquè ho feien molt i molt i molt malament. També dir-los que hem tingut que sentir que, com que vam trencar la regla de la despesa, que ja els he explicat abans, que va ser per les inversions que vam fer, 3 milions d'euros, i no per la pel·lículeta, no hem pogut fer moltes coses. Miri, l'única cosa, per tu fer inversions, a part de que tenir els diners, has de tenir projectes fets. I vam tenir nosaltres la sort o la desgràcia que l'any 2015, perquè hi havia eleccions o no, més igual, vam fer tots aquells projectes que per això vam trencar la regla de despesa. I que l'únic projecte que pel 2016 es podia haver fet eren les feixes del xifrer. Nosaltres, quan vam, el 6 d'abril ens vam fer fora, encara era un projecte que encara estàvem treballant amb la Diputació i que no va arribar fins al maig. I que durant l'any tenien que haver licitat i segurament començat. Però també els dic que estem al mes d'abril del 2017 i que les feixes del xifrer encara han de començar. Per tant, per fer un projecte, per gastar-te diners en inversions urbanístiques, sobretot el que has de tenir són uns projectes fets i consolidats, i en aquest moment no teníem. El que sí tenen són 1 milió d'euros que es tenien que demanar a les meses de concertació per aquest any, del 15 al 19, i que això, tot i que ens van fer fora el 6 d'abril, l'últim dia per demanar-ho és el dia 31 de març. Per tant, durant aquest any, l'any que ve i l'altre,
faran unes obres que nosaltres hem fet els projectes, la Diputació ens ha donat els diners que nosaltres vam demanar i ara ells executaran. Com són? L'arranjament de les lloses de la riera, em sembla que tothom té clar que aquesta riera des de la Cruzanteria fins al Calissà i es té que fer de nou, això es farà amb els diners que vam demanar nosaltres a la Diputació, la digitalització de l'Ajuntament, la plana del Paraíso i el carrer Pompeu Fabra, que és des del carrer Sant Graviel fins a dalt als apartaments Catalunya, la part elevada de Rial Segle Vella i tota la zona del Tossol. Tot això és el que hem demanat. No, els bucs d'assaig no venien. Tots són diners que nosaltres vam gestionar, que nosaltres vam fer els projectes i que els hi hem donat a ells. Per tant, les coses no estaven tan i tan malament. Avui suposo que senten aquests dies que diuen amb aquest any estem molt il·lusionats perquè hem anat tirant projectes, volem tirar projectes endavant, i diuen la pista esportiva, tirarem la pista esportiva endavant. Jo els dic, està molt bé que tirin la pista esportiva. El que no se'n recorden de dir que és que els 400.000 euros de la pista esportiva venen del mandat passat que els tenim guardats i que nosaltres hi vam començar a treballar i que no vam tenir temps d'acabar. Però que si avui en dia poguéssim, si algun dia es fa la pista esportiva, la ubicació la van decidir doncs, tots els clubs, però que els diners ja els teníem nosaltres. Els hi recordo i faig una mica enrere que el 2010, el 2011, quan jo vaig arribar a l'alcaldia, veníem d'uns pressupostos prorrogats on el govern, amb majoria tripartit, no va ser capaç de posar-se d'acord perquè es mataven i ens vam arribar a les eleccions amb un pressupost prorrogat. Saben vostès què suposa tenir un pressupost prorrogat? No tenir inversions. O sigui, durant el 2011 no vam poder fer cap inversió. Zero. Perquè estàvem amb uns pressupostos prorrogats que el que et prohibeixen o el que no et donen són les inversions. Però nosaltres quan vam entrar a governar teníem ganes de governar, estàvem contents i tiràvem endavant. Aquí han entrat a governar i només miren el mirall cap enrere per veure què poden fer mal. Per tant, la situació econòmica del 2016, quan nosaltres hem deixat l'Ajuntament, és molt i molt i molt millor que la que tenien ells. Molt i molt millor controlada i molt millor de tot del que ells diuen ells. Ells, doncs bé, la pista esportiva. Després ens diuen, nosaltres posem més diners per serveis socials, deien l'altre dia, que feia un any que havíem presentat la moció. Miri, els serveis socials, quan jo vaig entrar l'any 2007, al nostre grup hi havia 600.000 euros. I hem acabat amb el milió d'euros. I nosaltres encara vam demanar pel SAT, perquè ja ha sortit una llei nova, i vam demanar 150.000 euros al pressupost, que era una barbaritat acceptar-ho. I aquest any, d'aquests 150.000, n'han posat 75.000. Per tant, als serveis socials hi ha hagut una pujada escalonada des dels anys 2000 fins ara. Per tant, que ningú s'atribueixi el tenir més diners en diners socials que els altres. Després, una cosa que em fa molta gràcia. Diu, hem desencallat la variant de Vall de Gata. Això és per riure, eh? Els que sàpiguen la variant de Vall de Gata, estem parlant de l'Horta de Can Puig. L'Horta de Can Puig porten anys i panys que s'ha de fer la variant, aquesta variant que ha de treure el trànsit de la Nacional del centre de la Riera. Aquest govern no ha desencallat res, zero, perquè és que tota la negociació forta ho vam tenir que fer nosaltres. No sé si se'n recorden que vam tancar l'Ajuntament i vam posar tractors a la plaça de l'Ajuntament perquè no vinguessin a expropiar aquesta família, que això es diu aviat, però que un alcalde tanqui un Ajuntament i posi tractors de davant perquè no expropiïn, això no ho fa ningú, vam aconseguir que els hi paguessin més diners dels que els hi volien pagar, menys dels que els hi tocaven, perquè és una família que perd molts diners en aquesta operació, i que l'únic que faltava quan nosaltres vam anar, i això tinc aquí els papers, era que la família i Unió de Pagesos volia que passés de sòl urbà, com era, a sòl agrícola. I el que va demanar la Generalitat és que fos sòl urbà industrial no consolidat. I la família no volia, i la família i Unió de Pagesos han estat un any per acceptar aquesta condició. No hi ha absolutament cap canvi respecte a fa un any, i això que ens volen fer veure, doncs que gràcies a ells han desencallat res. O de la marca producte de la marca d'Arenys. Avui no tenim la Bibi perquè la Bibi tenia un altre compromís i no hi podia ser-hi. La marca Arenys vam començar-ho el 2014 amb un acord entre Junts per Arenys i la CUP.
I tot el projecte el va fer la Vivi en persona, perquè la Vivi, a part de ser regidora, és una freelance d'aquests temes de promoció econòmica. I a la presentació del mes passat, aquí a Arenys de Mar, els regidors d'Arenys de Munt van donar les gràcies a la Vivi per començar-ho tot. Vostès creuen que algun regidor d'Arenys de Mar la va nombrar o li va agrair res? Com si no existís. També deien, és que ja hem aconseguit que la B511 i l'aparcament de l'estació són coses que hem fet de nou. La B511 de moment encara no és municipal i l'aparcament de l'estació no en sabem res. I ells ho fan ja com si fos una... Una obvietat. I avui he posat això, tenim un PowerPoint per mirar, això és una factura a Sorea, ja que estem tan acostumats a que aquest govern ho fèiem tan malament i que només ens van fer fora per irregularitats. Fa 3 mesos el govern actual va aixecar la mà per pagar una factura de 70.000 euros, quasi, del 2010, amagada en uns calaixos que no havia vist mai, per unes feines de factura pels treballs realitzats pel pla director del clavegram. Amb no conforme de la tècnica de llavores, i suposo que és un dels pactes que s'han fet aquest any, s'ha pagat una factura del 2010 de quan ells estaven governant de quasi 70.000 euros aixecant el braç sense que passés res. Amb informes negatius, evidentment. No pot ser que tinguem la pell tan fina i ens facin fora perquè nosaltres vam decidir a finals d'any gastar-nos uns diners sense consignar per una pel·lícula i que ells al cap d'uns mesos agafin 65.000 euros. Nosaltres estem dient que s'han quedat diners o alguna cosa? No, estem dient que com tots els ajuntaments del món es va decidir demanar a Sorea un pla director de clavegram sense diners. I aquests diners, ara quan ells han tornat a governar ells, han passat pel ple i van aixecar les mans sense cap rubor els 70.000 euros. A nosaltres ens deien de tot perquè teníem 6 quilos de nata. Us en recordeu que vam fer l'any passat la festa de la gent gran? Vam fer una xocolatada popular al dematí i vam donar nata? Perquè ens vam gastar 60 euros amb nata preguntant-nos d'on era la nata, d'on sortia la nata, de quin acte era la nata. Era una cosa terrible amb la nata, tot el dia estaven amb la nata. Que si ens vam gastar uns diners amb la gent de Vida Creixent que van venir, que quina secta era aquesta, què és això de Vida Creixent? Aquí ens ho menjàvem tot. I ells, amb aquella parsimònia que no vol res, i com que nosaltres no sabem fer aquesta guerra que fan ells, aixequen la mà per gastar-se 66.000 euros per una factura de fa 7 anys sense consignar, sense diners, amb el romanent. I es queda, i amb informes negatius, igual que ens feien a nosaltres. I ells, però ells ho poden fer. També els hi volia parlar... Bé, aquí també tinc una altra cosa. Aquí ho vull, no ho veu, no sé si ho veuen bé. No ho veuen, no passa res. Tinc tota la informació perquè si algú hi ha algun tema que li interessi, avui per això vinc preparat. Quan a mi se'ns acusa de que ha sigut aquest any 2016, diuen, ha sigut molt dur, perquè hem tingut un pla econòmic financer, que hem tingut que estalviar 140.000 euros, un 0,9%. O sigui, no hi ha cap partida avui en dia del 2016 que hagi quedat doncs a zero, perquè els ajuntaments són com unes... Vostès se'n recorden quan anàvem a un hotel abans i anaves a un hotel i hi havia 50 caselles i agafaves la clau? L'ajuntament, les partides és com això, poses diners a cada partida i després les pots anar canviant per vinculació. O sigui, no han tingut cap problema en gastar amb el que han volgut. No han pogut fer inversions, però tampoc tenien els diners, com dèiem abans, no tenien els projectes fets. Nosaltres quan vam arribar al govern, amb aquesta, i aquests dies està de moda, amb tot aquest esperit de caça de bruixes contra nosaltres cada dia, nosaltres vam arribar a l'Ajuntament, els hi vull recordar, i hem dit, vam trobar 2 milions d'euros al banc, ara n'hi ha 7, i el deute. Però hem rebaixat la deute, però nosaltres ens vam trobar amb aquella sentència, se'n recorden de la sentència Moll Fulleda, que tots els aranyencs amb els nostres diners hem pagat 1.630.000 euros a la família Moll Fulleda per quedar-se a la casa tal com la tenen i ni arreglar-la, que com a mínim la podien haver arreglat. Vostès saben que aquesta sentència, l'Ajuntament va tenir coneixement el 31 de maig, 5 dies després de les eleccions, i jo vaig anar seguint alcalde i tots van callar, ningú deia res. Però el pitjor de tot és que aquesta sentència va arribar el 15 d'abril. O sigui, el 15 d'abril, 40 dies abans de les eleccions, el jutge va dictaminar que l'Ajuntament, que els aranyencs teníem que pagar 1.630.000 euros
perquè no ens havien presentat ningú de l'Ajuntament a defensar-nos. Només que qualsevol dels que estem aquí haguéssim anat allà i haguéssim dit, home, 1.630.000 euros és els diners que pensava que costarien l'obra i, per tant, però això no ho pot imputar-ho. I el mateix jutge diu que sent pena d'aquesta sentència, però com que ningú de l'Ajuntament hi va anar-hi, es van afanyar tots ràpids a inculpar el secretari. Però ja hi havia un ajuntament amb un alcalde i uns regidors que tenien que saber que aquell dia hi havia una sentència que ens podien clavar 1.630.000 euros i no ens va defensar ningú. Si això ho arribo a fer jo, on m'haguessin posat? Amb tot el que arriben a fer. Ja estaria els jutjats, això que els agrada fer més, tot el dia que si manipulo coses, que si aquelles coses. 1.630.000 euros i se les ha carregat el secretari, que segurament perdrà tot el patrimoni que té. El secretari té part de culpa, perquè el secretari és secretari de l'Ajuntament i a part cobrava un plus per defensar-nos a fora de l'Ajuntament. Però el govern tenia que saber que aquell dia hi havia un judici i ningú de l'Ajuntament es va presentar. Els hi dic perquè potser els primers que tenen que tancar la boca són els que després se'ns acusen com si nosaltres estiguéssim fent factures rares. I els hi deia que ho deixàveu millor per més tard. Miri, avui tinc, per exemple, vostès se'n recorden temes de, ja estem acabant, no sé quina hora és. No, falten 10 minuts per les 9. Val, doncs, els hi volia explicar, per exemple, aquí tinc, em feia molta gràcia, vostès se'n recorden els últims mesos jo d'alcalde tot el merder que feien la Junta de l'Ateneu perquè no els hi pagaven la subvenció famosa? Aquí els hi puc llegir que els socis de l'Ateneu, que jo sóc soci des de fa 30 anys de l'Ateneu, 30, ens comuniquem que hem creat un blog on anirem informant de les activitats que promou la plataforma de socis que demana a l'alcaldia que respongui les demandes de petició i solucions per l'entitat. Si qui es va moure des de l'Ajuntament perquè l'entitat, perquè l'Ateneu pogués tenir una subvenció, vam ser nosaltres. I no ho vam fer-ho, i no vam poder tenir la subvenció, i els hi dèiem perquè no tenien aprovades, no tenien, com es diu? La llicència d'activitats. Vam tenir que aguantar fent plataformes pel soci, juntes extraordinàries en contra nostra. Ens van tirar pel defensor del ciutadà. Sap com ha acabat això? L'Ateneu no ha cobrat perquè no podia cobrar. Vostès han sentit algun problema? Tota la culpa era meva, el senyor Noguera, se'n recorden? Vostè no cobra, no paguen a l'Ateneu perquè vostè ho personalitza amb mi i això és culpa meva. Jo li deia que no. Tornem-hi. Altres temes. Difamacions vers la meva persona. Nosaltres vam anar a campanya del 2015 dient-se, i tenim whatsapps on la gent d'esquerres deien que jo tenia un contracte amb el del prostíbul que em pagava la campanya perquè jo deixava posar un prostíbul. I alguna amiga caritativa em va ensenyar i em va passar, tinc la pantalla, de que s'ho feien córrer. Que jo tenia els del prostíbul, quan jo tornés a governar hi hauria el prostíbul allà. I s'ho anaven passant. Estan acostumats aquesta gent a aquest descrèdit continu. Jo no sé si vostès van veure algun moment, nosaltres vam fer una llei expressament perquè no tinguessin cap prostíbul a la nostra vila. Només ens faltaria el prostíbul. Doncs eren els que em pagàvem la campanya. Ara, totes les factures i tots els problemes que veuen ara és perquè tenim un govern que creu que la meva campanya del 2015 me les vaig pagar amb factures irregulars i que tot empresari d'aquest poble o de fora que té contacte amb l'Ajuntament, jo els hi monto factures rares. Llavors, els hi ve qualsevol cosa a l'Ajuntament i en comptes de voler solucionar els temes, el que fan és pensar... Aquest s'ho ha pagat a través d'aquesta factura. I així ens funcionem. I així ens anàvem. L'altre dia també sortia encara Cuines Fernández. No sé si els hi sona, Cuines Fernández. Nosaltres com a govern vam signar un conveni amb les entitats que fan Fires Arenys perquè tot el material que tenen durant l'any i no fan servir, o fan servir un cop al mes o així, ho tinguessin guardat. I vam signar, cada vegada pagàvem 250 euros a cada entitat, 250 euros per guardar el magatzem allà. Vam fer una cosa molt malament, i és que vam signar un conveni, al igual que vam signar, vostès saben, amb la Cavalcada de Reis,
que pagàvem 1.100 euros cada mes a Cuines Fernández perquè la cavalcada estigui i 250 cada empresa. Durant els 8 mesos que nosaltres vam estar a govern no els hi vam pagar ni un mes. Però no els hi vam pagar... Bé, perquè no... fallo nostre, ho vam fer-ho malament. Però el senyor de Cuines Fernández no ho va reclamar-ho mai. No se'n va donar compte, com que li pagàvem la grossa, no se'n donava compte la petita. I el mes de març va venir a reclamar a l'Ajuntament. Malament perquè li devíem 5.000 euros que el govern actual li ha pagat. Però jo els puc dir que van haver-hi regidors que van anar amb el metro a dir perquè es pensaven que Cuines Fernández, aquelles factures ja eren falses, també que ja no hi havia ningú i que també els estàvem allà, a través d'allà, donant factures falses. I llavors aquí sí que aquí deixin, la guerra gruta no té treva, les preguntes factures d'irregularitat. Aquí sí que em deixaran ara, vull que m'esmerci, perquè avui és un dia important per el que ha sortit avui. Deixin que em prepari aquí les factures. Avui, bueno, avui no, fa uns dies vaig tenir coneixement a través d'algú important de l'agenda que el govern havia rebut unes factures a l'Ajuntament del senyor Parra. El senyor Parra, per qui no ho sàpiguen, és el senyor que tenia el Mastaixonera a Lourdes, que va tancar, i que ara està investigat, presumptament, per temes de convergències, els que ha sortit per la tele. Però en tot cas, la relació de nosaltres, siguem de Junts per Arenys o quan jo era alcalde per Convergència i Unió, era una relació de restaurador amb un govern. Resulta que aquest senyor va presentar fa 3 setmanes 5 factures a l'Ajuntament. 5. 3 factures, els qui tenen l'agenda ho veuran. 3 factures dels 3 toms. Vostès tenen present que els anys que jo he estat alcalde, 2013, 14, 15, van fer els 3 toms a la part alta de la Riera? Perquè sembla que no sigui veritat. Aquests 3 toms que van fer a la part alta, aquest senyor resulta que coneix els qui munten el Sant Antoni, el barri de Sant Antoni de Barcelona. I ens portava tot de carros, no sé si se'n recorda, uns carros molt macos perquè la gent podia pujar, i després un carro amb el sant, i després veien uns camions grandiosos i els nens jugaven amb els cavalls. Aquests 3 anys, el contacte, i avui em sap greu perquè m'hagués agradat que hagués vingut la regidora Belén Quintero, que la tenim, que està a l'hospital ingressada, no per res important, però la tenim ingressada, ella va ser la que va fer el contacte amb ell, i ella està, aquest diumenge que li toca ràdio, si està bé, reafirmarà que va ser ella que l'any 2014 i 2015 i 2016 és la que va negociar amb el senyor Parra l'avinguda d'aquesta gent. Li recordo que el regidor d'Hisenda era el Ramon Vinyes, el 14 i el 15, el que avui sortia per la ràdio fent veure que no sap res. Regidor d'Hisenda. Què ha fet aquesta gent? Una cosa mal feta. Perquè és que les factures de l'any passat, del 15, del 14 i del 15, es veu que les van presentar ara. Les han presentat ara. En tot cas, nosaltres no tenim cap culpa del que la presentin 2 anys més tard. Però no pot ser que el govern digui que això són factures irregulars o falses. Han presentat 3 factures, 2 factures més. I aquí tenim els comprovants. Van presentar 2 factures més. Una, vostè se'n recorda que vam inaugurar el camp de futbol al febrer, el 25 de febrer de l'any passat. I que va venir la consellera Munté, va venir la presidenta de Diputació i va venir ple de gent. L'Arenys de Futbol va voler fer la inauguració a les 3:50 de la tarda i evidentment nosaltres els vam dir que si volien venir a dinar. I vam venir a dinar a Lourdes i vam ser 49 persones. Això ho he tingut ara, perquè clar, doncs el menú valia 16 euros i cadascú dels que vam anar hi vam pagar 20 per pagar la consellera, que no teníem cap obligació, perquè si ve una consellera Arenys de Mar a inaugurar un camp de futbol, si l'Ajuntament li paga els 16 euros del menú, sembla que està més que justificat. Nosaltres no, vam pagar entre nosaltres i li vam fer. Resulta que hi van faltar 120 euros. I van faltar 120 euros, perquè me'n recordo perfectament, van tardar tant en servir-nos que era l'hora d'inaugurar i encara estàvem menjant el segon plat. I van marxar corrents, alguns d'aquí hi éreu, van marxar corrents sense ni postre, ni cafè, ni res. I quan vam estar al camp, algú se'n va donar compte que no havia pagat. I va anar-hi el Xavier a pagar posteriorment els 120 euros. Doncs aquesta factura pagada l'han presentat a l'Ajuntament ara per cobrar.
Evidentment, és una barbaritat. Encara hi ha una altra factura. A l'abril del 2014, aquí, es veu que es va fer un acte de convergència comarcal. Un acte de convergència comarcal. I es veu que Convergència, té el paper el senyor aquest Parra, va pagar a l'instant el pica-pica de 750 euros. Doncs resulta que els senyors de l'Ajuntament reben aquestes 5 factures. Vostès què creuen que han fet? Trucant-nos per demanar-nos què ha passat aquí? No, han anat i ho han portat a l'agenda. Té finançament irregular. De ganes d'aclarir les coses, eh? Resulta que no ens han dit res nosaltres i que l'agenda abans de publicar, a mi divendres, me demanen què sé. I clar, què sé jo? Doncs mira, els hi dic, 3 factures, els 3 toms, me sembla que estan correctes. La factura del dinar de les conselleres, jo li dic, si hem de pagar 16 menús, no em sembla malament, perquè van venir, jo sense saber que estava pagat. I l'altre dic, això és un acte de convergència, jo vaig venir a donar la mà, però era un acte, no sabia ni si estava pagat o no. Resulta que abans d'ahir, el senyor Masgrau i jo ens anem a veure el senyor Parra i ens dona la fulla conforme ho teníem tot pagat. Conforme nosaltres vam pagar un a un, cada un, vam pagar els 20 euros. I ens dona un paper que ens diu, però és que jo a l'Ajuntament ja l'he enviat un paper, perquè ja es veu que aquest senyor quan va tancar d'aquí no es va preocupar de cobrar els deutes que tenia amb altres dinars. I a la tresorera que tenia ja no hi és. I ara, quan li va dir, escolta, hem de posar en marxa tot aquest home, imaginin quin desastre de negoci, no m'estranya que hagi tancat, perquè si un any més tard li té que dir algú que li presenti les factures que deu, doncs en comptes de l'Ajuntament venir i dir, escolti'm, aquí hi ha 5 factures, ens pot explicar el què? Jo li vaig dir, miri, doncs 3 les té que pagar i aquesta la vam pagar nosaltres. Perquè al final, imagini's que algú presenta, jo me'n vaig a fer la comunió de les meves filles allà al Mas Teixonera i que després algú presenti aquella factura i que digui que jo que la vull cobrar des de l'Ajuntament. O sigui, aquí presumpció d'innocència no hi ha. Què fa l'Ajuntament? Agafa les factures, li dona als de l'agenda que ho publiquin. I avui surt, doncs, finançament irregular, o sigui que nosaltres ja hem anat als abogats. Jo ja no aguanto més desprestigis ni coses. Nosaltres avui hem anat un abogat per tirar-ho per abogats. Perquè no pot ser que després surti algú de l'Ajuntament a dir no, sí, com traient importància, si algunes factures ja no existeix, aquestes factures ja ens han dit que només són 3, que no, ja no podem, perquè clar, l'agenda ja ha sortit i a la quarta pàgina diu que si jo tinc relacions amb algú del Cas Palau i faig factures irregulars. Només m'ha faltat, La merda ja està escampada. Per tant, tira merda a veure què li enganxem. I arran d'això, també li vull dir una altra cosa. No és la primera vegada, és la segona, que el govern sospita de que tinc factures irregulars. L'altra també l'ha feta grossa. Fa un mes, per decret d'alcaldia, amb un funcionari de l'Ajuntament, que va ser durant 3 mesos secretari meu, el senyor De Quero, li obren un expedient per signar factures falses. I me criden a mi com a testimoni. I em criden a mi de testimoni una advocada de la Diputació. I jo em presento ja sense saber de què tenia que parlar. I em presento i me donen 3 factures i em diuen que el senyor Ramon Vinyes diu que això és fals. Queda't tu i demostra que jo no és fals. I jo pregunto si hi ha algun funcionari de l'Ajuntament, interventora, tresorera, secretari, algú que veu que aquella factura sigui falsa. Diu, no, és el mateix polític. Jo dic, vostès no veuen que això em volen desacreditar a mi, que això del secretari, que això del senyor De Quero és una excusa per fer-me mal a mi. I em presenten 3 factures. Una, de 3.900 euros de l'any Espriu. Vostès se'n recorden l'any Espriu, el 10 de juliol, algú va anar a la plaça de la Sardana a veure aquell espectacle tan meravellós? No sé si algú es va adonar que allà al cantó del Maricel van muntar com un backstage, una espècie contra tots els consellers que van venir i els regidors que van venir i tot això, van fer un tancat. Que qui formava part del govern va entrar dintre a menjar. Aquells dies va haver-hi una empresa que es va, que aquell acte vam sortir al diari, a La Vanguardia, en el periòdico, vam sortir a la tele, quan vam acabar l'acte el vam fer per la tele, allò van agafar empreses que van pagar uns diners per patrocinar allò. I l'empresa Cers, en comptes de pagar amb diners, li vam dir que ens regalés el pica-pica aquell
i el menjar que volien els 7, 8 o 9 cantants que hi havia. Aquella factura va pujar 3.900 euros i després ens el van presentar a l'Ajuntament. Ens el van presentar a l'Ajuntament no com a factura per pagar, sinó per demostrar que el que ells havien, la seva propaganda, valia 3.900 euros. Això l'any 2013, fa 4 anys, mai ningú ha reclamat la factura. El Ramon Vinyes era regidor d'Hisenda i ara va i diu que aquella factura és falsa, que no ha existit. A mi, la senyora advocada, em diu que aquell acte que no va existir, aquell backstage amb aquell pica-pica. Hi ha fotos, factura que tinc que anar allà. Segona factura. Resulta que, i aquí hi ha senyores de la Casa del Mar, durant els últims anys hi ha hagut molts voluntaris que van fer la festa de la gent gran, la feien voluntaris, que sucaven el pa, que posaven embotit. I l'any 2014 o 15, no me'n recordo, va decidir no fer-ho. Llavors, què va fer l'Ajuntament? Vam anar a buscar 3 pressupostos i resulta que es van quedar amb una empresa de Sant Pol. I també li van fer un pressupost amb uns a l'empresa Cers. Però era més barat Sant Pol que Cers. Es pot demostrar que aquí van menjar, no sé si aquest any, me sembla que és la mateixa empresa de Sant Pol que ha vingut. Doncs, allà que pujava aquella 1.300 euros, era un pressupost. Cers va acomiadar a tot el seu personal de Cers Food, que era era el departament que tenien, i s'han traslladat de Pineda a Mataró. Resulta que es devien equivocar i ens van presentar, ja poc abans de jo sortir d'alcalde, aquella factura. I els vaig dir que nosaltres no ho havíem fet. Se'n recorden que en un ple el senyor Vinyes va dir: i ara hi ha unes factures de l'esplai, es van equivocar gent gran per l'esplai. I jo vaig dir: que no pot ser, segur que és això. Aquella factura que després van venir els del Cers i van dir que s'havien equivocat, que tampoc la reclama ningú, aquesta factura també la posa com una factura falsa. I la tercera és una factura de 1.000 euros d'un dinar que van fer per Sant Joan amb una gent del Canet Roc, que aquella sí que està pagada i feta. Llavors, fa un mes he hagut d'anar com a testimoni que el que volien era que jo pringués per 3 factures falses i ara treuen en portada que tenim 4 factures falses. Nosaltres hem fet un comunicat avui, com els he dit, un comunicat on ho neguem i podem demostrar que nosaltres no tenim res, que hem pagat una de les factures i que les altres són coses que s'han fet a l'Ajuntament i que això sí, ho tirem per allà a abogats. Ja no estem acostumats a aquest descret que surti gratuït desprestigiar absolutament la meva persona. Però no acabarem així, no es pensi que acabarem. I per acabar, parlem de futur, aquí som. I avui ara els diré coses innovadores. Per nosaltres el futur passa, i és un tema candent, amb les clarisses, la biblioteca, etc. Nosaltres vull recordar, perquè a vegades sembla que no tingui memòria, quan jo vaig arribar a l'Ajuntament el 2011, les clarisses estava a punt de comprar-la al bon preu. Que l'antic govern ens havia fet un projecte on la biblioteca quedava mig soterrada amb una planta de cotxes que anava al carrer Autorif davant del CAP, que no es veia res, i que la mateixa exdirectora de la biblioteca deia que ja no hi cabíem. Nosaltres vam tirar-ho enrere perquè no vam estar d'acord. Ho dic perquè ara sense paraules que diu: fa 10 anys que intentem comprar les clarisses i no hem pogut. No, no, primer vam tenir que desmuntar això, un. Dos, durant tot aquest temps hi ha hagut un particular que ha tingut les claus de les clarisses perquè tenia un contracte i cada mes de juny una monja, que de monja en té poc, d'allà de Vilobí, li anava renovant aquest contracte. Mentre aquest senyor tenia el contracte no podíem negociar. La gran gràcia que vam tenir el mandat passat és fer entendre al bisbe que tenia que fer entendre amb aquesta monja que el que no podia ser és que aquesta monja li anés donant poders a aquest senyor. I vam negociar un preu fa poc més d'un any entre 1.300.000 euros. Val? Però hi havia una empresa que ens volia comprar les clarisses i nosaltres volíem preferir comprar i que ens la regalés a canvi de deixar urbanitzar a la part que toca la panificadora. Finalment això no va poder ser, era l'empresa Corp, que és la que està fent els pisos d'aquí de la part alta de la Riera, i per tant ens van fer fora i ja està. Ara
el govern diu que està negociant, veurem, no ens ha volgut a les negociacions, ja ho hem demanat, ens han dit que ens van dir pel ple que no ens volien, no ens fan saber res. I nosaltres ho vinculàvem amb una participació ciutadana. Vam quedar que faríem una participació ciutadana. Què vol dir la participació ciutadana? Que nosaltres hem de decidir on volem la biblioteca. Nosaltres no estem a favor i en contra de cap ubicació. Hi ha tres possibles ubicacions: el Xifré, les Clarisses i aquí aquesta part del Calissai. Totes tenen els seus inconvenients i coses a favor. Inconvenients del Calissai és que has de fer fora l'esplai i l'has d'ubicar en un altre lloc. En contra que té les Clarisses és que no tan sols has de comprar, sinó que t'has de gastar uns 5 milions d'euros per rehabilitar-la. Per tant, que decideix el poble on te la vol posar, sapiguent què ens hem de gastar, quines modificacions hi han d'haver-hi. Ara ens hem assabentat que la CUP votarà en contra d'això, perquè per comprar les Clarisses no pagaràs 1.200.000, 300.000, 400.000 de cop, pagaràs fraccionat, i això ha de passar per ple. La CUP ha dit que no votarà a favor, el Partit Popular ha dit que no votarà a favor, i els hi quedo jo. Aquest, el gordito trampós que fa factures falses, que no serveix per res, el pastisser, no sé què, que ara ha tancat la botiga, que ara ja no és dueño, que ara no sé què, i totes aquestes que s'inventen, ara se me l'han de jugar. I vaig sentir que l'alcaldessa deia, sí, però Junts per Enjo vol comprar-ho, no hi ha cap problema. Doncs miri, si no hi ha una participació ciutadana, nosaltres votarem en contra. Nosaltres no estem pels deleites de l'alcaldessa d'ara la compro, vostès no saben fer res. No. Nosaltres, si no hi ha una participació ciutadana, si no es consulta el ciutadà, tal com vam aprovar per unanimitat en el ple, amb una moció, on allà, nosaltres no pensem votar a favor. Nosaltres no votarem a favor si no hi ha una participació ciutadana. Punt. Aquí, coses de futur. El projecte del carrer de la Perera, deixi'm-los dir que el projecte del carrer de la Perera sembla que sigui una cosa d'ells. Ara, resulta el carrer de la Perera, els diners ja els teníem posats a la nostra època, però no tenim res, val uns quants diners més, han fet unes millores, res a dir amb una cosa, amb el trànsit, volen tancar-lo i fer-lo peatonal, no hi estem d'acord. Hi ha informes de la policia que diu que és molt perillós que el carrer de la Perera sigui peatonal per a tots els cotxes que tindran que sortir la Nacional 2, que podem fer un col·lapse a Pau Costa, que es necessiten semàfors a Pau Costa, que es necessiten semàfors a la sortida del carrer de l'Ajuntament, que es necessiten semàfors davant de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, perquè si no col·lapsarem la part baixa, des de l'escorxador a baix serà la Rambla de Catalunya. Vostè creuen que els importa? Com que ara és de moda, ara els hi hem de fer peatonal, doncs et diuen que totes les actuacions que s'han de fer, perquè si no serà un col·lapse. Vostès creuen que el que ha dit la policia ho tindran en compte? No, col·lapse. Ara diu que posaran també una parera al carrer de la Perera. És el que els importa, la parareta i tancar l'Ajuntament. Però el col·lapse que hi haurà serà un horror. L'altre, el tema de les càmeres de seguretat. Nosaltres tenim una obsessió per posar càmeres de seguretat a la nostra vila. Càmeres de seguretat. Nosaltres ho vam posar-ho en el ple del 2014 i del 2015. Actualment hi ha una gran inseguretat a la nostra vila, amb robatoris setmana sí, setmana també. Això no és culpa de cap govern, però tenim les eines a les nostres mans per poder fer alguna cosa. Quina eina tenim? Posar càmeres de seguretat. Aquí a Sant Vicenç de Montalt tenen 100 càmeres a posar a l'Ajuntament. 100. Entra un cotxe al terme municipal de Sant Vicenç i ja llegeix la matrícula directament. I si és algú que saben que ja ha delinquit algun cop, qualsevol cosa perillosa, sonen totes les alarmes i la policia sap que tenim un delinqüent a la nostra vila. Vostè qui creu que on aniran a robar? Sant Vicenç o Arenys, que no tenim res? Nosaltres vam demanar de la participació ciutadana, es van guanyar 25.000 euros i posàvem la primera càmera, la posàvem al parc de Lourdes i per el carrer que dona el càmping TT, perquè és una de les zones amb més robatoris a Arenys de Mar. Ara, aquells diners d'aquelles càmeres han decidit treure-ho per prevenir robatoris i la posen al carrer de l'Església per multar els arenyencs que vulguem donar la volta perquè tenim pressa. M'entenen? Vostè entenen el canvi? O sigui, no podem posar càmeres per vigilar que no en robin,
Però ens posen una càmera per qui vagi a comprar el diari un minut, 200 euros. Per qui vagi a comprar un moment a classe, 200 euros. 200 euros per no sé què. 200 euros per si deixes el gos a les 8 del matí a la tercera platja ple hivern, que no hi ha ningú. Si van a ser, 200 euros. Però les càmeres no, perquè és envair l'espai públic i la privacitat de la gent. Miri, a mi que em gravin, mentre no em gravin a la dutxa perquè faig pena, o de més se me'n dona igual. Per tant, a mi, jo vaig per darrere tan tranquil·lament si a mi hi ha càmeres de seguretat. Jo el que vull són càmeres de seguretat. L'altre dia hi ha un article de l'alcalde de l'Ella que diu que gràcies a les càmeres de seguretat que han posat des de començaments d'any, no sé quanta gent han agafat, no tan sols agafen els de l'Ella, sinó els de Vilassar i els de Masnou que passen pel seu territori. O sigui, els temes de la càmera de seguretat, ara diu que dilluns hi ha una xerrada sobre la seguretat. Càmeres de seguretat. Hem de posar càmeres de seguretat. Cada vegada hi ha més robatoris. Arenys a tot arreu. I els lladres van allà on no tenim càmeres, som viva la Virgen, això. El nostre territori, Arenys, és com una botifarreta. Som 7 quilòmetres de llargària. Som estretets, però som molt llargs, tenim 12 urbanitzacions. No és fàcil per la policia tenir controlada la gent. Jo el que posaria, el que nosaltres volem, són càmeres de seguretat a cada, a la riera, a les entrades i a tota urbanització, tenir-ho absolutament controlat. Això no vol dir que un policia tingui que estar mirant tota l'estona, això és impossible. El que vol dir és que quan hi hagi un robatori o que quan hi hagi algú, tu tens una càmera perquè en seguida pots veure amb aquella càmera quin cotxe ha estat i és més fàcil agafar-lo. No estem dient que entrarà algú que delinqueix i que la policia s'hi tirarà a sobre. Això no és CSI. El que estem dient és que si hi ha un intent de robatori o si hi ha algú que et vol robar, les càmeres veuran la persona. El susto no te'l treu ningú. Pot ser que et donin alguna bufetada, pot ser que et facin alguna cosa, però com a mínim enganxarem aquella persona, tindrem la matrícula i tindrem la cara d'aquella persona. Per tant, nosaltres estem a favor i volem, i el que nosaltres volem és el tema de les càmeres de seguretat. També parlaven aquests dies de la reordenació de la zona blava. El que diuen ara, perquè la gent pugui aparcar bé, deixarem en tota la riera 3 places de zona taronja. Nosaltres el tema de la zona taronja ja la teníem contemplada i els hi vam parlar. Nosaltres el que volem fer és, en comptes de que la riera haguéssim fet i volem fer, en comptes de que la riera els cotxes aparquin mirant cap a Arenys amunt o mirant cap al mar, tornar com antigament, que aparquin en bateria, que hi haurà molts més cotxes, podem posar zones taronges a la part baixa de la riera, al centre i a dalt, perquè tu obtinguis un quart d'hora, mitja hora, gratuïtament per anar a comprar. I sobretot treure el carril bici, perquè aquest carril bici el fa por, i només posant una senyal de que Arenys de Mar està prohibit anar més de 30 quilòmetres, ja ho tenim tot solucionat. Però això el govern no ho vol. I ja vaig acabant. Conclusions finals. No es veu res, no segueix ben res. Eh? Això és el govern que m'ho ha desmuntat tot. Però bueno, això és un atac. Després de tot el que els hi hem dit, la presumpció d'innocència d'aquest poble no existeix per la meva persona, no hi ha cap intenció d'aclarir res, tot és merdejar-ho, després tu ja t'intentaràs defensar. Se'n recorden que deien que jo havia agafat 100.000 tiquets a la zona blava i els havia repartit entre els meus amics? Després va tenir que sortir la gerent de Ports, que no era veritat, tenint la portada d'una agenda dient, escolti, quan parla la gent de la portada no s'ho inventen els de l'agenda, són l'alcaldessa que els truca. La Generalitat anul·la l'ajut de la cobertura de la riera per sobrecost. Era mentida, no existia, ho havíem fet bé, però també. Sentim que hi ha més interès en fer mal a l'antic govern i a la meva persona, més que no pas defensar els interessos de l'Ajuntament. Claríssim. Tegeixen un discurs de corrupció sense demostrar res. Això ho he escrit fa 2 o 3 dies, després de veure l'agenda, el que els hi han passat, encara més. I el ple de 16 de març, ens van, no sé si ho recorden, ens van amenaçar en obrir la caixa de Pandora i que no paren de mossegar-se la llengua i cobriran el meló. Jo crec que el que vull ja és que diuen que es mosseguen la llengua. Segons d'aquí el govern es mossegui la llengua a l'alcaldessa no viu gaires dies, perquè s'enverina la dona. Dir-los que nosaltres tenim la cara ben alta, que segur que no vam fer coses que podíem fer millor, que segur que ens vam equivocar, que vam fer coses segur que no hi havia prou diners i ho vam tirar endavant, si no haguéssim tirat la pista de gel i no haguéssim tirat tantes coses que ho vam poder fer, però que nosaltres ni som uns xoriços, ni hem robat diners, ni ens hem quedat diners, ni fem coses rares.
estàvem allà, ho fèiem el millor que podíem i sobretot recordar que vam estar en minoria aquests 10 mesos, però que quan vam governar amb una majoria érem 4 partits i mai va haver-hi ni una sospita ni ningú ens vam pensar que els altres fèiem res malament, perquè no ho fèiem. Segur que tot era millorable. Per tant, res més, gràcies per estar aquí. Per nosaltres és molt important que després d'un any de moció de censura, que estem ja 2 anys del proper mandat, tinguem aquest recolzament. 200 persones, són moltes persones, que sou la nostra, sou com els nostres, sou la nostra veu. Ara quan demà algú vegi la gent i digui mira aquest, l'Estanis, mira, factures irregulars, no sé què. Digui, no, jo ho he sentit, ho han explicat, això no és cert. Portarem els jutjats, farem les explicacions que calgui, però la merda ja està feta. I això és molt greu que ens vulguin desprestigiar d'aquesta manera. I n'hi ha uns quants polítics que ja estan acostumats. Que le pregunten a ella. Per tant, moltes gràcies per venir. No sé si algú vol dir alguna cosa, si algú vol preguntar alguna cosa, si no aquí, si algú vol consultar els papers, els tenim tots aquí de qualsevol tema, tenen tot a consultar. Ara farem un petit pica-pica. Ja saben que avui s'han rigut pel Facebook perquè diuen vostès omplen perquè tenen pica-pica. Si no hi hagués pica-pica no vindria ningú. Hi ha partits que fan arròs i se'ls cuba perquè no hi anava ningú a la campanya. Gràcies. Gràcies. I esperem ara fer la xerradeta aquí mentre mengem alguna cosa.